Sorgeix d'una proposta des de l'Espai Català Roca. És a dir, la Maribel i l'Anna es posen en contacte amb mi i em diuen: Bert, hem pensat en tu. I jo estava en un moment vital que no estava gaire fina. Llavors ho vam adaptar. Adaptar, vull dir que el títol el teníem i me'n vaig adonar que l'obra o que la feina que jo he anat fent a nivell fotogràfic encaixava. És la dimensió que no és tangible. Hi ha volums, hi ha rectes, hi ha ombres, hi ha llums que no es poden calcular, no? Estem acostumats a calcular massa moltes coses i aquesta dimensió és la que agafa segurament més a nivell de dins, que no sé si tindria molt a veure amb lo sentimental, però que és el de dins, que tu et deixis una mandarina en una taula i l'endemà t'aixequis i trobis l'espectacle, no sé si es pot calcular. Tu trobes i agafa una dimensió. Suposo que el fotògraf tendeix a voler plasmar aquell moment, a vegades calculant-ho, no? I a vegades efímerament, no? Apareix. Ens podem trobar escenes en l'ordinari quotidià que ens poden portar una mica a l'extraordinari, no? També a vegades. I això és el que a mi m'agrada. De l'ordinari trobar-ho extraordinari, no? Però no tant perquè ho sigui, sinó perquè tu et porta. Perquè inventar-nos una realitat paral·lela a la que és mola molt. I que aquell cavall, doncs, no sembli un cavall, sembli un cos enmig de la nit i que pot ser qualsevol cosa, saps? Com he dit abans, quan m'ho van proposar, estava en un moment vital concret i ho vaig agafar com si t'agafessis d'unes branques perquè estàs caient, la proposta, perquè sabia que em serviria a nivell inclús terapèutic ocupar-me de la selecció o de treballar en conjunt. I per tant, tot el procés, tant de selecció com de creure en el projecte o inclús de fer el text, per mi ha estat terapèutic per al moment que estic vivint.